Si a un mestre li preguntes si ensenyar i educar és la seva feina, et dirà sempre que sí. Però si li preguntes si és l'única feina que té, aquí ja es posen les mans al cap. Per què? Perquè a darrere de la feina aquesta tenen una pila de tasques administratives. Soc Carles Porta, cofundador de Qualla, i soc el CEO actualment, i el nostre equip és un equip super sènior amb una gran experiència en el món de la tecnologia i també en grans empreses. Qualla va néixer per donar solució a qui recull els alumnes quan surten de l'escola. I entenent les escoles, parlant amb ells, vam veure que hi havia els pares que necessitaven fer canvis a l'últim minut, hi havia els mestres que necessitaven ser àgils en el procés de la sortida, però garantint que ho feien de manera objectiva, i l'escola que necessitava registrar-ho. Vam crear un mètode que amb un sol clic uníem a tots aquests actors. I aquest mètode, quan el vam posar al mercat, ens en vam adonar que hi havia un ecosistema darrere. És a dir, amb un sol clic, avui, a demanda de les escoles, ja estem fent el control de custòdies, els menjadors, la gestió de les imatges, fins i tot pixelant els alumnes quan resulta que no tenen drets d'imatge si a l'escola ho vol així, el transport escolar, tenint en compte els que van a casa el pare o a casa la mare quan els pares estan separats, que això porta molta gestió darrere, autoritzacions, i així podríem continuar. Aquest és l'ecosistema en el qual es belluga Qualla. En definitiva, donar un bon compliance a l'escola perquè qualsevol tipus de soroll d'aquests quedi perfectament registrat i estiguin amb la seguretat jurídica que els hi cal.